passat molt bé, la veritat és que hem estat un trimestre preparant-lo tot, fent vídeos des de casa, fem 12 cançons i bueno, m'ho he passat genial. I ha sigut una experiència molt divertida. M'ha agradat molt els animalets del bosc perquè té molt de ritme i m'agrada molt. Parla tot, de tots els animals de la cantata i tot. Pues yo la recomendaría porque era muy divertido, aprenda a cantar las canciones. Sobretot molt de treball a casa, de dir, ei, envieu-me un vídeo amb això, a veure com surt la cançó i després rectificar cosetes a la classe. A nivell d'escola saben que és la primera vegada que s'ajunten per fer una cosa a les dues classes, o sigui, és una cosa que a ells els hi emociona, però clar, al principi s'ho prenien com, bueno, anem fent, ja sortirà, i després jo crec que han anat agafant més importància. Quan van fer l'assaig general amb els músics també van dir, ostres, que això ja és una mica més sèrio del que sembla. I jo crec que estem molt contents i que sortirà, bueno, que sortirà genial perquè l'hem preparat molt. Baixem amb